Les obres quedaran enllestides aquest mes d'octubre, segons preveu el govern, però encara no podrà obrir les portes. Abans, Endesa haurà de fer unes feines de connexions elèctriques que, segons ens expliquen, s'allargarien uns 4 mesos i el problema és que encara no hi ha data d'inici d'obres. Una situació, per tant, que torna a modificar el calendari, ja que després s'hauran d'acabar els exteriors i equipar. Per tant, els 120 usuaris que esperen plaça en aquesta residència hauran d'esperar pràcticament fins a finals del 2025 per poder-hi entrar. Aquests són els terminis que en aquests moments maneja el govern, tot en una situació en què a Menorca la llista d'espera ja frega les 400 persones. Endesa ha d'executar una infraestructura a nivell de connexionat d'instal·lacions per retirar aquest antic edifici que dona electricitat, per incorporar-lo dins l'edifici on hem previst una zona perquè hi vagi tota aquesta maquinària. I encara no sabem quin és el període de temps que tardaran en executar tot això.